Bueno, els valencians som un país de xicoteta empresa i d'autònoms. I jo crec que aquesta xicoteta empresa i els autònoms els hem seguit castigant, bueno, els ha seguit castigant el Partit Popular en aquesta legislatura. Per tant, nosaltres el que proposem és una llei de segona oportunitat per tots aquests autònoms i totes aquestes xicotetes empreses que van haver de tancar en plena crisi i, per tant, que puguen refer-se i tindre nova oportunitat. En el cas dels autònoms, un autònom que no arribi al salari, que no guanyi el salari mínim interprofessional, que no pague quotes a la Seguretat Social, perquè si el que volem és que aquest treball no es perda, l'haurem d'ajudar d'alguna altra manera. I en el cas que supere, que siguin quotes progressives en funció dels beneficis que obtenen. Després, jo crec que n'hi ha una cosa molt important, i Elena Bastidas i jo, que som de la Ribera, ho entendrem perfectament. Són les inversions en infraestructures. Mireu, no s'ha fet el corredor mediterrani. El corredor mediterrani permetria que un cotxe fet en la Ford estiguera en Berlín, en Praga, en 400 euros menys. Per tant, seria més competitiu. Avui hem escoltat que la Ford va a despedir aquest estiu a 200 persones. Qui està parlant de cotxes està parlant de caquis. Qui està parlant de caquis està parlant de rajoles. Per tant, les infraestructures que no s'han fet, corredor mediterrani i la connexió entre el port de Sagunt i el nus logístic més gran de l'estat espanyol, que és Saragossa, s'haurien de fer ja. I per últim, jo crec que en el poquet temps que me queda, hem de fer una transició de l'economia. No podem seguir vivint de construcció de nova vivenda, excepte en casos molt menys, però sí que podem, n'hi ha un nicho important en la rehabilitació de vivendes i en l'eficiència energètica i un nicho importantíssim de treball en tot el que serien les energies renovables. A partir d'ahir entenem que n'hi ha nichos importants que podrien ajudar a refer l'economia de les valencianes i els valencians.